Gràcies, president. Bé, és evident que som davant d'un govern en fallida i en caiguda lliure, en descomposició, amb tots els símptomes que així ho demostren. Atacs sovintejats entre els partits socis del govern, guiats només per l'estricte electoralisme, freqüents contradiccions i pugnes entre conselleries amb intercanvi de retrets i acusacions que ja comencen a ser habituals i estar a l'ordre del dia, i ara la crisi ja ha arribat fins i tot a la confrontació interna dins la Conselleria de Treball, Afers Socials i Famílies d'Esquerra Republicana. I avui mateix, el comandament de l'estratègia davant de la pandèmia. Descontrol, descoordinació, missatges contradictoris i desorientació. Aquesta és la crua realitat del govern de la Generalitat. És un patètic final de cicle polític en el que Junts per Catalunya i Esquerra sucumbeixen davant els nefastos resultats de les seves estratègies i opcions polítiques. Gestionar una autonomia en declivi, amb una absoluta dependència política, jurídica i econòmica de l'Estat espanyol i aplicant polítiques que en el context actual no estan ni a l'alçada de les necessitats reals de la gent ni de les respostes que el país requereix i mereix davant d'aquesta crisi. Nosaltres tenim alternatives, nosaltres tenim propostes. Avui en parlarem, en parlem cada dia, contínuament, els hi fem arribar. Seiem i parlem-ne, practiquin vostès el diàleg, el consens, la construcció col·lectiva, no només el decret. Nosaltres estem disposats i disposades a seure i parlar i arribar a acords. Insisteixo, tenim alternatives davant d'aquesta crisi. I si arribem a acords, òbviament, nosaltres ens corresponsabilitzarem en facilitar-ho a nivell parlamentari. Per més que encara sigui curt el que resta de la legislatura, malgrat això hi ha marge. Hi ha marge per prendre encara decisions encertades davant d'aquesta crisi. I nosaltres, insisteixo, tenim alternatives, estem disposats i disposades a posar-les sobre la taula. El que cal és que vostès estiguin disposats a fer autocrítica i escoltar-les. Mirin, els estats i els governs podem dir que tenen dos grans àmbits d'intervenció. Per una banda, la provisió de polítiques públiques, de serveis públics i de recursos públics, i la restricció amb la seva vessant més extrema, que és la repressió i la política de la por. Una política de la por que està generalitzada actualment en la majoria de governs i estats i de la qual el govern de la Generalitat no n'és una excepció. Una política de la por que pretén responsabilitzar prioritàriament i sobretot a les persones, als individus, per tal d'emmascarar o d'encobrir la ineficàcia, la ineficiència i la inoperància dels governs. Miri, vostès, el seu govern, en la crisi sanitària i econòmica i social de la Covid-19, garanteixen les restriccions i la repressió. En això són absolutament exemplars, capdavanters. Fins i tot ho han reivindicat aquí. Però fracassen absolutament en la provisió. Fracassen absolutament en la provisió. I segueixen, d'altra banda, engreixant els ingressos i els interessos privats i oligàrquics. En parlarem després. Ferrovial, Hard Rock, Sanitat Privada, consellera, la Comunitat Autònoma, conjuntament amb la de Madrid, que més inverteix en sanitat privada. En detriment dels serveis públics i de la redistribució de la riquesa en favor de la majoria social que avui es troba en la precarietat i en un procés accelerat d'empobriment. En relació al que han estat les intervencions del conseller d'Interior, del vicepresident i de la consellera Budó. Pel que fa al conseller d'Interior, miri, vostè ha parlat de ventilació com un dels criteris fonamentals. Es refereix a la ventilació de les oficines de l'estanding o a la ventilació de les condicions de treball en les que han de
desenvolupar la seva tasca la majoria dels treballadors i treballadores del nostre país i en les condicions en què ha d'agafar cada dia la nostra gent al servei públic del transport. A quina ventilació es refereix? Es refereix a la ventilació dels habitatges de l'estàndin, del nivell de la població benestant, de la minoria, o a l'habitatge limitat i precari en el que ha de viure la majoria de la gent del nostre país. A quina ventilació es refereix? I quan parla d'atenció a la gent sense llar, es refereix també a les que vostès deixen al carrer cada vegada que fan un desnonament, fins i tot sense ordre judicial, i actualment augmentant la repressió sobre el moviment antidesnonaments mitjançant l'estrictíssima aplicació de la llei Mordassa, ofegant-lo a multes per tal de que vostès tinguin el camp més lliure per deixar encara més gent al carrer. És d'això del que vostè parla? Vostès el que estan fent és accentuar la repressió davant la inevitable i necessària expressió social de la crisi i de la protesta. Vostès posen el focus i l'accent en la responsabilització individual, per tal, com deia abans, de tapar el que és la responsabilitat del govern en el seu fracàs en les polítiques públiques. Consellera, pel que fa al tema de la salut, l'atenció primària és una situació absolutament dramàtica i insostenible. La sobreexplotació del personal de l'atenció primària i la desatenció dels pacients i de les pacients en aquest nivell d'intervenció sanitària. Manquen greument recursos hospitalaris. Hi ha insuficiència i saturació. Les condicions laborals del personal hospitalari són també precàries. I els ajornaments de les visites i dels tractaments? Què passa amb tota la població que no pateix la Covid-19, però pateix altres patologies? Hem d'assumir com inevitable l'agreujament i la cronificació? Em sembla que és absolutament inacceptable. I li recordo, estem a la comunitat autònoma en la qual el personal mèdic està més mal pagat i, paradoxalment, aquella que, conjuntament amb la de Madrid, més despesa té en sanitat privada. Aquest és un model que és insostenible, absolutament insostenible, consellera. Bé, pel que fa a la intervenció del vicepresident, tot i que ha estat molt escueta, a propòsit d'ella no volem deixar d'assenyalar ràpidament algunes qüestions. Com li deia, el seu govern, vicepresident Aragonès, es focalitza en la restricció i en fa gala, així com dels resultats. Però és un fracàs en la provisió de serveis públics i de recursos públics. I és un fracàs en el diàleg social, en la participació i en la concertació. Governen a cop de decret sense cap mena de diàleg, ni de consens, ni de participació. Amb insuficiències gravíssimes en qüestions bàsiques, renda garantida, habitatge, amb una crisi habitacional de magnituds enormes, deixant al carrer absolutament desprotegides les treballadores autònomes, deixant desprotegit el sector de la cultura. A vostès no els hi cau la cara de vergonya? Tancant cinemes i teatres i acceptant una celebració de 600 persones a la Sagrada Família, això no els hi fa vergonya haver-ho d'assumir com a govern? A nosaltres sí, sincerament. A nosaltres ens sembla imperdonable i absolutament inacceptable. En l'educació, on és el professorat promès? On és el professorat necessari? Els recursos educatius necessaris per tal que l'escola sigui un lloc d'inclusió social, de lluita contra la segregació, perquè sigui una escola realment inclusiva? De la sanitat n'hem parlat. La precarització laboral, especialment en dones i joves. On està l'acció del govern per lluitar contra la contínua precarització de la nostra classe treballadora? Vostès diuen que salven vides, ho han dit alguna vegada. Miri, vostès no en salven de vides. Qui la salva és el personal sanitari amb el seu sobreesforç i amb el seu sacrifici. Qui la salva són els treballadors i treballadores cada dia que surten al carrer havent-se de jugar en la vida en condicions precàries de transport i de treball. La vida se la salva cadascú lluitant personal i col·lectivament i solidàriament per tal de sobreviure. I vostès no fan el que haurien de fer, crear les condicions materials, polítiques, jurídiques i econòmiques per tal que qui salva vides, el personal sanitari, ho pugui fer en condicions adequades i per tal de garantir drets bàsics, drets fonamentals, drets socials per a tothom. Mentrestant, en canvi, vostès, com els deia abans, segueixen abocant recursos en el rescat privat. Hard Rock, jo sincerament torno a insistir,
Vostès els sembla immoral en aquesta crisi destinar 80-90 milions d'euros al rescat de la Caixa i de Hard Rock? Segueixen renovant contractes amb Ferrovial. Quan aquest Parlament ha aprovat reiterades vegades que no ho havien de fer, que havien de revertir el que havien fet fins ara, doncs ho repeteixen. I pel que fa als autònoms i a les autònomes, vicepresident Aragonès, a vostè no li sembla immoral el que ha fet el seu govern? Que milers i milers d'autònomes en situació precària hagin de participar d'una loteria per tal de rebre una prestació? Que s'hagin de sotmetre a la immoralitat dels jocs de la fam? És a dir, a la situació de precarietat social i econòmica hi hem d'afegir-hi aquesta humiliació i aquesta indignació? Davant de tot això, el que cal, òbviament, davant d'aquesta situació en la qual a Catalunya també, i també fruit de les seves polítiques, els rics són cada cop més rics i els pobres són cada cop més pobres, el que cal és un pla de xoc i transformacions del sistema per tal d'evitar que futures crisis ens trobin en les mateixes condicions de precarietat, d'empobriment i de mancances en els serveis públics en les que ens ha trobat aquesta. Aturar els desnonaments, garantir habitatge, aturar acomiadaments, renda universal, política fiscal justa i redistributiva, rescat de les persones autònomes i revertir la precarietat laboral i fomentar i invertir en serveis públics. I com li deia, transformacions del sistema, sobirania sobre els recursos d'aquest país, sobirania sobre els recursos estratègics, els serveis bàsics i els béns comuns d'aquest país. Transició cap a una economia social i verda. I mentrestant, davant de tot això, vostès continuen aplanant-se davant de l'Estat espanyol i davant de la Unió Europea, amb una política que no és de redistribució de la riquesa, que no és de canvi del model fiscal per disposar de més recursos, de sobiranies per disposar de tots els recursos del nostre país per tal d'invertir-les en polítiques públiques, sinó de dependència de l'Estat i de la Unió Europea, convertint la famosa taula de diàleg que ja era buida, actualment, en una altra cosa que no és més, i acabo, president, que la reproducció de la taula bilateral entre govern i Generalitat, de la qual vostès l'únic que n'estan aconseguint són engrunes, per tal de després aprovar, probablement, en el Congrés dels Diputats, el pressupost del govern espanyol, col·laborant la governabilitat a canvi absolutament de res, ni en el terreny nacional ni social. I és per això, acabo, president, que cal una alternativa, que calen alternatives i per això hi som nosaltres, per garantir una alternativa en el terreny dels drets socials. Gràcies.